I a la Superliga masculina 2, el Poles Italas de Manacor ha acabat fa una estona la Lliga regular com a primer classificat del seu grup. Els mallorquins, en aquesta darrera jornada, s'han imposat per 3-7-0 al Volley Playa Madrid. Els madrilenys ja han plantat cara a les dues primeres mànegues, que s'han decidit per 25-23 i 27-25. A la darrera, els manacorins han estat superiors i s'han imposat per 25-13. Decisius han estat els 22 punts de Chourio. I aquesta, ja ho veus, la festa damunt la pista. Ara els mallorquins jugaran la fase de descens per intentar pujar a Superliga. Aquí on hi ha l'Urbia i l'Ushuaia.